perquè en aquest temps de crisi només es poden salvar les coses elevades. Els ideals, vaig a la poesia, i allà al Liceu són gent llesta i no volen pas qualsevol cosa, no. Volen un recital d'autors clàssics universals i el volen per ja mateix. Demà al vespre, el Liceu als meus peus. Oh! És Gisela Figueres, representant a Isabel Castro, una perruquera que recita poesies d'abans, dites com abans, en l'obra Com nos tornem, de Bubulina Teatre, i dirigida per Jordi Lara. Amb aquesta obra comença la 22a Mostra de Teatre de Valldoreix, organitzada pel grup de teatre Espiral, que porta 5 sessions de teatre fins al 15 de novembre. En aquesta ocasió, les obres escollides han volgut mostrar l'art local de Valldoreix, programant companyies del nostre poble. No podia faltar els grups del nostre poble. En concret, a la programació continuada van passar de Xoc Teatre i va passar també Aires Teatrals, i per aquesta mostra hem reservat la Serreta i el Cercle dels Marxosos, perquè volíem sentir-los acompanyats, perquè volíem fer veure que aquí a Valldoreix està creixent les entitats que s'hi dediquen a l'art, i això és important per nosaltres. Amb un clàssic d'en Teodoro Baró, per a tots vostès, El plat de fusta. Un cert home va envellir. I com més els anys venien, més les forces li fugien i a la fi no es pogué tenir. I per causa de l'edat i del pols molt tremolós, així que menjava dos tot seguit, feia del plat.